Sueca commemora el 20è aniversari de la recuperació de la muixeranga de la població. Per a celebrar aquesta fita tan important, la colla ha preparat un calendari ple d'activitats amb un acte destacat cada mes de l'any. Aquest any hem complit 20 anys de Muixeranga i per celebrar l'aniversari hem fet diverses activitats. Hem fet des de tallers de dansa fins a brodats de la faixa i la trobada, que va ser un gran esdeveniment, i avui que hem inaugurat l'exposició retrospectiva. La població està responent molt bé, la veritat. El que és la colla, en primer lloc, està sorprenent-nos a tots perquè és veritat que tot el món està implicat des del primer moment. Hem tingut un taller de brodat, hem tingut danses, hem tingut diferents activitats, queden encara algunes per fer al llarg de l'any, és un poc 12 mesos, 12 activitats. Encara en queden algunes, no les volem desvelar totes perquè volem guardar alguna sorpresa. La història recent de la muixeranga es remunta a la nit de Nadal de 2005, quan un grup d'amics vinculats al casal Jaume I, amb la col·laboració d'altres colles muixerangueres del territori, van decidir recuperar una tradició que havia estat present activament però que havia desaparegut amb el pas del temps. Aquella primera actuació a la plaça de l'Ajuntament va marcar l'inici d'un camí que, 20 anys després, continua més viu que mai. I en el cas del poble en general, després de 20 anys sí que podem valorar que tenim ja l'estima del poble. Amb l'Ajuntament en si, com a institució, sí que tenim els nostres punts a favor i algun punt pendent, com per exemple un local que sí que perseguim encara i reivindiquem des d'ací que volem aconseguir, però en general estem molt contents amb el poble també. Per rememorar aquesta trajectòria, la colla ha organitzat una exposició commemorativa a la sala Esporteig, inaugurada a les 7 de la vesprada. L'exposició ha oferit un recorregut complet des d'aquella primera nit fins a l'actualitat, amb un material que reflecteix l'esforç i la dedicació de centenars de persones al llarg de 2 dècades. Entre els continguts es poden trobar arxius històrics, un ampli repàs fotogràfic i fins i tot material audiovisual inèdit cedit expressament per a l'ocasió. En l'exposició podem veure diferents zones, tenim una part de hemeroteca amb notícies des del primer any, tenim una galeria fotogràfica en la que han col·laborat entre altres també els amics de la càmera de Sueca. Al fons tenim un audiovisual fet per un altre company de la Muixeranga, Cristian Ribes. També tenim documents aportats per l'Arxiu Municipal de Sueca, també per la pròpia Muixeranga. I també tenim molt interessant una línia del temps que fa un recorregut al llarg d'estos 20 anys, però bueno, hi ha més coses i convidem a tot el món a que vinga a veure-ho de primera mà. Sí, havien convocat a tota la colla i que no ha vingut tota, però tota la gent que ha pogut vindre i també amics de la càmera o gent que col·labora o participa molt amb nosaltres. Aquesta exposició estarà fins al diumenge 14 de setembre. L'objectiu, expliquen els membres de la Muixeranga, no és només demostrar la seva història, sinó també apropar aquesta tradició a totes les generacions i donar a conèixer el paper fonamental que té la cultura i la identitat del poble. Aquesta exposició estarà oberta al públic fins al pròxim 14 de setembre i animen a tots els que estimen la cultura valenciana a visitar-la.